Benvinguts a totes i a tots al Museu Etnològic i de Cultures del Món. Obrim aquestes jornades que fem en col·laboració amb l'Euroom de la Universitat de Barcelona, el qual és la segona edició que fem. De fet, l'any passat recordeu que ja vam fer una primera jornada de debat sobre un tema que ens sembla necessari i imprescindible des d'un punt de vista intel·lectual, posar-lo sobre la taula i entrar-hi a fons. De fet, des del museu hi estem absolutament compromesos amb els ets i uts que calgui, però hi som compromesos. Compromesos amb la revisió crítica de les col·leccions, òbviament. I avui, després de la conferència inaugural, crec que en tindrem un tast per part de la gent de l'Observatori de la Vida Quotidiana que han estat treballant aquests mesos a les col·leccions. Però també compromesos amb la relectura pròpiament del fons des d'una mirada més contemporània o contemporània i alhora crítica, com hem fet amb l'exposició Dones, que teniu aquí a fora i que us convido a visitar quan acabem o quan si parem a mitja tarda per descansar, i compromesos també amb obrir el museu a les noves ciutadanies des d'una perspectiva intercultural. Per això hem iniciat, per exemple, ara fa uns mesos, un treball conjunt amb la gent de l'Espai Avinyó i la cooperativa La Caníbal, que sota el nom de Màscares treballa tres eixos, és una auditoria, podríem dir, si ens posem serios, del Museu Etnològic i de Cultures del Món, d'aquesta seu i de la seu de Montjuïc, òbviament, una mena d'auditoria sobre tres eixos bàsics, que és repensar, reparar i les perspectives colonials, o de colonial, si li voleu dir. O també aquest compromís d'obertura a les noves ciutadanies també el mantenim, per exemple, ja aprofito per fer spoiler i convidar-vos, a partir del dimarts dia 1 fem una presentació de l'altar dels absents al voltant de l'altar de muertos mexicà, que sabeu que se celebra el dia 1. Hem convocat i hem programat un seguit d'activitats amb un col·lectiu de joves creadors mexicans que viuen a Barcelona i que toquen diferents tecles, per entendre'ns, des de la música, les arts escèniques, i els hem convocat per fer aquest altar dels absents com a memorial de les víctimes per la violència política i social a Mèxic, que en aquests moments, de manera oficial, reconegut pel govern mexicà, estem parlant de 100.000 persones. Aquest és un programa que iniciem, com us dic, el mateix dimarts a la tarda, al qual esteu convidats, i que, si mireu la programació, veureu que el dijous també hi ha una actuació al respecte, i el dissabte i diumenge, és a dir, el 5 i 6, també tindrem activitats, entre altres, el dissabte a la tarda, un documental que us recomano, una pel·lícula d'animació que us recomano molt especialment, que es diu Llueve, sobre aquest tema, i una taula rodona que organitzem amb Taula per Mèxic i un seguit de periodistes mexicanes, en aquest cas, que estaran aquí amb nosaltres. Això és de l'1 al 6 de novembre. Compromís amb obrir-nos a les noves ciutadanies i a la ciutadania en general. L'acció dramatitzada que estem elaborant amb la cooperativa Connectats a partir d'un recull de relats migrants que van sorgir d'un taller que es va fer just abans de la pandèmia aquí en el propi Museu Etnològic i de Cultures del Món, i que són uns relats en primera persona relacionats amb peces sobretot de Mesoamèrica, de la planta tercera del museu. Això, aquesta presentació dramatitzada passarà el dia 26 de novembre. Jo aprofito per fer spoiler, però em sembla que amb aquest spoiler també us estic dient què fem i cap on volem anar. En fi, només vull agrair a la regidoria de Memòria Democràtica, que havia de venir el seu representant polític, era en Jordi Rabassa, i que a l'últim moment no li ha sigut possible, tornar a donar les gràcies a l'Euroom i a tota la gent que heu treballat perquè puguem arrencar, i Jordi, et passo la paraula. Molt bé, Carles. Bona tarda a totes i a tots. Jo m'afegeixo als agraïments. Volia acabar amb els agraïments, però començarem els agraïments, sobretot a la comissària d'aquestes jornades, que és la segona edició, com ha dit el Carles, sobretot la segona edició aquí,
i ens felicitem, sobretot des de que ara tu també com a director, és la primera vegada que fem un acte com a director d'aquest espai, i que penso que hi ha molt camp per córrer, sobretot en el voltant, no, de tots els debats i de l'activació social i ciutadana d'aquests debats al voltant de la memòria colonial i de la interpel·lació, no, sobre el present d'aquest passat i d'aquesta reparació sobre el passat, que després hi entraré quan fem una mica de reflexió al final de la meva intervenció. Bueno, primer de tot a la Celeste Muñoz, com he dit, com a comissària d'aquestes jornades, i felicitats per la qualitat, per l'esforç i, òbviament, per la feina feta. I també, doncs, òbviament, a l'Ajuntament de Barcelona, perquè això també és en el marc d'un conveni que té l'Observatori Europeu de Memòries, tenim l'Observatori Europeu de Memòries de la Universitat de Barcelona, de la Fundació Solidaritat, doncs al voltant de diferents programes, programacions i activitats, al voltant de programes de memòria, memòria democràtica, reflexions europees transnacionals, però també locals, a la ciutat de Barcelona i no només, no? Ahir vam estar inaugurant aquesta exposició als 30 anys del setge de Sarajevo, a la presó Model, que també esperem que ben aviat sigui un equipament municipal de memòria, i que puguem recuperar com a mínim part dels vestigis i de l'equipament, diguéssim, carcelari que es mereix la ciutat, i no només la ciutat, sinó el país i també Europa, perquè hi ha una connotació europea molt important. I després també, doncs, a la gent que ha col·laborat des de l'organització d'aquestes jornades i des de l'organització, l'elaboració, la recerca, la investigació, perquè sense conèixer no es pot actuar, eh? Els que a vegades prenem decisions més de gestió, doncs òbviament a sota hi ha d'haver una feina molt ben feta, i en aquest sentit també expressar, doncs, el meu agraïment a l'Observatori de la Vida Quotidiana, després hi tornarem, i també d'alguna manera a la Columbia University, que també és sòcia d'aquesta gran xarxa que hi ha, dic gran perquè ja som una mica grans, amb més de 50 socis, a l'Observatori Europeu de Memòries de la Universitat de Nova York, de Columbia University, doncs a través d'aquest Transatlantic Redress Network, que es va fer aquest anàlisi, no, i aquest mapeig d'aquests processos, diguéssim, de reparació sobre espais memorials i monuments d'aquest passat, diguéssim, incòmode, d'aquesta memòria colonial, no? Com he dit, també aquestes jornades d'aquest any es concentren també en aquests eixos de treball. Presentarem aquests dos informes. El primer informe serà el que ha fet de l'Observatori de la Vida Quotidiana, també per un encàrrec de l'Eurom amb l'Ajuntament de Barcelona i el Museu Etnogràfic de les Cultures del Món, que, si no tinc mal entès, avui estava parlant amb uns col·legues també de Pontevedra, deu ser el primer, no? El primer informe que es fa sobre un cas concret, que és la col·lecció que teniu aquí, i a més, no, amb referència a les col·leccions marroquines. Això també ho trobareu dins d'aquestes jornades, que a més, d'una manera evocativa, jo diria la Celeste, és una frase de la Celeste que diria, bueno, una mica metafòricament parlant, bueno, quasi és una metonímia de reparar en el passat. Tu saps que sempre jo repeteixo que el passat, diguéssim, mai el podrem reparar, no? I el dany sofert i el dolor a les víctimes de qualsevol conflicte internacional del nostre passat recent o llunyà és irreparable, d'alguna manera. El que passa que sí que el que fem és com dius tu, no? I molt ben dit, intentem reparar el present en el sentit de crear coneixement, de crear més justícia social i d'alguna manera de crear aquestes societats potser més sàvies o més lliures, no? I en aquest sentit, doncs, el programa és molt nodrit. No sé si em descuido algú de citar els agraïments, però també volia agrair, perquè a més la Celeste el presentarà amb més contingut acadèmic, no? El Jons van Beurden, thank you for coming and welcome. I per la part més institucional, doncs, seguirem treballant, Carles, a part de la nostra amistat, doncs en polítiques de memòria, en polítiques culturals, en polítiques actives. Els spoilers que has dit que has fet sobre el que fareu, jo penso que és una línia de treball. Nosaltres també ho estem intentant. A vegades fem coses que semblen massa acadèmiques, però no és veritat, eh? La representació, la transmissió, l'art, el teatre, la intervenció, els espais públics i els diàlegs que s'estan creant al carrer i a la societat, diguéssim, ens han de
ens estan fent reaccionar i canviar també una miqueta la programació dels centres culturals, de les xarxes com nosaltres a l'Eurom i, òbviament, dels equipaments també museístics com vosaltres. Penso que no em deixo res. D'alguna manera també agrair a la regidoria doncs, aquest conveni que anem treballant i durant molt temps i emplaçar-vos a que continuem doncs, fent programes, fent projectes, exposicions i òbviament ja ho sabeu que el que diem com un terme genèric, vosaltres que sou experts i expertes, com a memòria colonial per part de l'Eurom és un eix permanent que ha vingut per quedar-se, un eix de treball molt important, però que també està a l'agenda política, ja ho sabeu, dels debats, política i també, diguéssim, mediàtica, que ja era hora, d'alguna manera, doncs de les polítiques públiques de la memòria a nivell internacional, transnacional i europeu. I tot i els seus debats, hi ha molta feina per fer, és un camp molt important i que seguirem, diguéssim, mantenint aquest pol de treball. Res més, no em vull allargar, i bona feina i felicitats a totes les actors i actrius i també als ponents i, òbviament, també a aquesta casa, que teniu bona feina i molt futur per endavant. Molt bé, doncs arrenquem.